¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Passen 5 minuts d'un quart de dues del migdia, esteu escoltant RAC1, això és la segona hora, i és el moment que més violenta a bona part dels oients. És el moment de saber què passa a Forocotxes. En som conscients, però creiem que és una informació de primer ordre. Sí, senyor. A més, ja ens fem un treball de censura previ. Sí, no? Sí. Imagineu-vos, el que es pot trobar a Forocotxes i nosaltres el que us emetem està censurat. Però hi ha molta informació que, per exemple... Ara us dic una cosa i no estic exagerant. Si vosaltres, en comptes d'obrir totes les pàgines que obriu de diaris electrònics, sí, per exemple, obriu El Mundo, L'Ara, sí, La Vanguardia, El Periódico, El País, Express, tot sí, aquest... Sí, mira, els tinc aquí oberts. Notícies loques. Notícies loques. No cal... O sigui, les pots treure totes, només obrir Forocotxes, saps tota l'actualitat del dia. Això està molt bé. Temps, allò sí que és temps real, perquè és gent malalta, de veritat, que està allà. Clar, no hi ha temps per passar per un editor i no, per no, un corrector. No hi ha filtre. Tal com raja. I us entraríeu de notícies com aquesta, que era un tema avui, que diu... Lobato se despide de la Fórmula 1. Dedica-li unes paraules. Ah, molt bé, que bonic. Un homenatge a Lobato, un periodista que ha dedicat bona part de la seva vida a les transmissions de la Fórmula 1. Sí. Es mereix un missatge de comiat. Ara, no sé si de Forocotxes. A veure, el primer usuari li dedica aquest. Yo te respeto, calvo de mierda. Com a mínim hi ha el respecte. I tant que sí. I calb no deixarà de ser-ho. Els matisos de la calvície se m'escapen, No sé en quin moment comença a ser un calb de merda, No ho sé, Home, hi ha gent que comença a esclarir... Calvet, també. És aquell noi que és calvet. Sí, i arriba un dia que ets un calvo de merda. És terrible. Sí. És depèn una mica també la teva forma de ser, Un altre usuari li diu... Valiente cabrón, gracias a él acabé odiando la Fórmula 1. O sigui que ja no desperta massa simpaties entre Forocotxes en Lobato. Bé, un altre tema mèdic, Tema mèdic adreçat als doctors que hi hagi entre el públic. Un usuari diu... Estoy vomitando más de la cuenta. Tema serio. Home, i tant. Sí, és molt seriós. Però a mi el que m'inquieta és más de la cuenta, com si fos habitual que aquest senyor vomités. No, el tio explica que ell no havia vomitat des de petit. Des de petit, ara és un tio treintañero, i ja fa 3 dies, llavors 3 dies vomitando i con diarrea. Per dalt i per baix. L'home està preocupat i per sort ha trobat un diagnòstic. Molt automàticament, bé, perquè gastroenteritis no és, Jo crec que sí, però el que li ha diagnosticat aquest senyor potser és més acurat. Li diu, vaya mierda d'estómago, no? I endavant les atxes, tu, ja s'espavilarà. Escolta, això ens ha de fer pensar que Forocotxes, si ve després d'haver passat pel metge, no abans. Sempre. He ido al médico, me ha dicho que esto, ¿qué os parece? Compartir coneixement, que t'ha diagnosticat, que ho sàpiguen la resta de Forocotxeros. Una segona opinió, mai una primera opinió de Forocotxes, mai, sempre la segona. Se morirá seguramente. Mira, ja té la segona. Vinga, un altre tema, també és preocupant i mèdic, Atenció. Se me duermen los brazos durmiendo. Sí, és allò que et despertes i tot, no?, dels formiguets que tens als braços. Sí. Perquè es deu dormir a sobre dels braços, potser, no? Llavors et talla la circulació. A mi em passa amb el mòbil al llit. No us passa això, que si esteu jugant alguna cosa de la posició, es talla la circulació a l'alçada dels colzes i arriba un moment que ja les mans no responen. I has de jugar amb el nas. O és el moment de dormir, també. També estaria bé. Doncs bé, el tio ha posat tema serio al final, se me duermen los brazos durmiendo, i un usuari li diu, y cuando te despiertas, se despiertan, todo correcto. No? Clar, sí. Fins aquí. És coherent, els teus braços van en coherència amb el teu organisme. I semblava molt difícil que hi hagués una resposta de baix to, però n'hi ha una. No diguis que apareix la mare de... No ha aparegut la mare. Pràcticament ha aparegut la mare. A mi la polla. Això també es pot adormir? En aquest usuari, sí. A mi no m'ha passat. No m'ha passat. El cul sí, El cul sí. Que de vegades depèn de com seus, t'aixeques amb el cul de suro i tant. Escolta, i fins i tot un hemisferi sol es pot dormir. És curiós, Diverses combinacions de maneres de somnolència de les natges. A mi em passa amb la moto. Sí. La moto sí que s'adorm. No, s'adorm el membre. De la vibració de la moto. Sí, deu ser això. Això passa, A mi xavala li gusta. Això passa amb els motoristes. Però les cames bé, no? Les cames bé, no, només així...
se't com a anestèsia a la sí, zona. Sí, sí, total. Ah, molt bé, molt bé. No, això no passa a Europa. Veieu com no és tan estrany el que comenten a Fora Cotxes? Els problemes que tenen són els problemes que tenim la gent normal, també. O sigui que gràcies a en Jair per portar-nos un dia més l'actualitat del Fòrum dels Fòrums. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Fora Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?